Som al Parc Nacional de Vic, al cor del Golf de Sant Llorenç, al Quebec. Ens han recomanat acostar-nos a una platja rocosa, al vespre, per veure foques comunes. Estem mirant les foques, que estan sobre les roques, perquè es pugen i cada una té la seva roca. S'hi poden estar hores sobre les roques, pugen amb la panxa i s'hi posen bé. Amb el pas de l'estona, la marea va baixant i arriben més foques. Més de 40 que van espaterrant-se sobre roques que queden descobertes. Alguns exemplars juguen i es barallen. Altres treuen el cap de l'aigua i ens observen amb una curiositat que revela la seva intel·ligència. Fins i tot, un cadell surt a descansar a la sorra, al nostre costat, ignorant totalment la nostra presència. La foca comuna es distribueix per totes les aigües fredes de l'hemisferi nord, del Pacífic a l'Àrtic i l'Atlàntic. S'alimenten de peixos que localitzen a través de sons, com si es tractés d'un sonar, i que pesquen en immersions que poden durar diversos minuts. Durant la major part de l'any, tenen una vida solitària i passen la major part del temps a l'aigua. A l'estiu, però, s'agrupen en platges durant un parell de mesos i passen molt de temps fora de l'aigua per mudar el pelatge. Durant aquest període de vida social, també neixen els nous cadells i es produeixen aparellaments i coples.